Un pacient que vulgui passar pel quiròfan, certifiquem aquí el deteriorament del servei públic i el seu tractament que hauria de ser fet pel propi govern i l'administració. Com no ho fa, ho hem de fer els sindicats aquí al carrer. Sí. Següent pacient. Avui és una mobilització més, ja portem unes quantes i seguirem mobilitzant-nos des de la unitat sindical. Avui toca davant del Departament d'Economia, departament clau, en aquestes retallades totalment improvisades i aleatòries que s'estan produint a l'administració catalana. És un atac directe a l'estat del benestar, un model que s'ha anat fent picant pedra durant les últimes dècades i que ara es vol, en nom de la crisi, s'hi val tot. Aquest és el problema. Nosaltres, per les manifestacions i el que estan ja emprenent el conseller d'Economia, el de Salut, veiem que realment el que es pretén és una privatització de serveis públics i buscar negoci. A l'ensenyament afecten, primer de tot, he de dir que afecten des del 0,3 fins a la universitat, és a dir, és un tema general. I afecten perquè en aquest moment hi ha problemes en la substitució d'efectius, tant pel que són a tècniques d'educació infantil com per lo que és a professorat. És a dir, no es cobreixen les substitucions tal com s'haurien de cobrir i això afecta la qualitat de l'ensenyament i el funcionament dels centres. Per altra banda, avui és un crit d'alerta i és un toc d'atenció al govern que aquest no és el camí. El camí no és treure professionals de l'educació i disminuir les plantilles, més quan ja portem tot un temps de retallada, les plantilles de l'educació no universitària ja estan prou retallades i una nova retallada jo crec que ja no es podrà aguantar. Només cal mirar la proporció de treballador públic per habitant. Catalunya té la meitat de moltes comunitats autònomes espanyoles. Extremadura, Castella, està molt per sota de la mitjana espanyola i de la mitjana europea. No és un problema d'eficiència, és un problema de dotació pressupostària. Estem parlant d'això. Quan la secretària d'Administracions Públiques manifesta que hi ha un greix a l'administració catalana, referint-se a 15 o 20.000 persones treballadores que estan fent possibles els serveis públics catalans, en primer lloc, a nosaltres ens produeix una enorme indignació que refereixi a ells com a greix. Pensem que més aviat hauria de pensar si es refereix a greix a Catalunya, doncs en relació a les altres administracions autonòmiques podríem parlar realment d'obesitat mòrbida. En comparació, aquí està jugant amb realment convertir a l'administració catalana en un problema d'anorèxia, més que de greix.